Anem a veure ara la Pipella, treball de classe. Una vegada que hem entrat en treball de classe, podem veure que els diferents recursos estan organitzats mitjançant temes. Per exemple, en aquest classroom d'exemple de segon C d'educació primària, estaria organitzat per matèries. Per exemple, matemàtiques, català, castellà, ciències. En aquest cas, només en tenim dos creats a nivell d'exemple. D'acord? Anem a començar amb una tasca molt senzilla. Fixeu-vos que en el tema de matemàtiques tindríem una tasca assignada que seria fer les sèries següents. I fixeu-vos que aquesta tasca té una data de venciment. Tal i com vos he comentat en el vídeo anterior, si venim en el tauler d'activitat, fixeu-vos que mos compareix com un esdeveniment pròxim. Anem a veure una altra opció. Una vegada que sabem que aquesta tasca està pendent per fer, fixeu-vos que de manera automàtica Google ens ha proveït d'un calendari relacionat amb aquesta àrea, amb aquest curs, amb aquesta aula virtual de segon C d'educació primària. I fixeu-vos que dia 27 mos compareix aquí que el nostre FIA o la nostra FIA té una tasca assignada, que és fer unes seriacions. Podríem accedir també de manera directa des de l'enllaç del calendari en aquesta tasca. D'acord? Tres llocs, deixant que carreguin un momentet. Fantàstic. Tres llocs des d'on accedir a les tasques. Directament des del botó de treball de classe, a través del tauler d'activitat, si és un esdeveniment proper que tingui una fita de venciment, o també a través del mateix calendari de Google Calendar.